Ens podries explicar el que és Ara Sona? Home, em sona a que és de música, no? Exactament. Mira, jo treballo per a una productora de televisió on fem programes, igual que vosaltres, i tenim moltes ganes de fer un programa de música, concretament un programa de concerts, així que vam decidir organitzar un festival de música. Un festival de música on la gent podia vindre a veure els concerts, però que al mateix temps nosaltres gravem en vídeo i així de cada concert farem després un programa de televisió. ¿Qué grupos de música han participado? Doncs mira, per a aquesta primera edició hem intentat portar músics tots valencians i que foren molt diferents, tant per estil com per trajectòria musical. I, per exemple, doncs hem portat a Miquel Gil, a Feliu Ventura, que fan cançó d'autor, hem portat gent més rockera, com per exemple Tardor o Sangacho. Hem portat grups que són prou recents i que fan mestissatge, com Tasquenti. Hem portat grups de rap, com Arrap i Rapsodes, que fa hip-hop, i Espencat, que ha tret ara un nou disc. I tenim previst acabar el festival amb la Trocamba Matanuska, que fa música balcànica, i amb Pep Botifarra, que porta un espectacle amb tota una banda de música, amb més de 60 músics. Conec a Pep Gimeno, el Botifarra, i m'agrada molt. On podria jo veure-lo? Doncs mira, el pròxim dijous, dia 2 de maig, serà el concert de Pep Botifarra, que a més serà l'últim, i com tots els concerts és al Teatre Tívoli de Burjassot. Els concerts són a les 7 de la vesprada perquè volien que vinguera públic de tot tipus, també xiquets, que és una bona hora, a les 7 de la vesprada, i les entrades es poden comprar de forma anticipada per internet o també allà a la taquilla. Hem intentat també que el preu fora molt assequible per a la gent, perquè el que ens interessava era que vinguera gent i que conegueren els músics, i les entrades costen 4 euros la general i 2 euros per als que tinguen el carnet de la Universitat de València.